Continuem a l'autobús d'avui 30 de març, dimecres, i ho estem fent des de les 11 i pocs minuts de la mà del David Minoves de l'Avancem per Masquefa. I abans de tot, i abans de continuar amb l'entrevista, dir-vos petites coses que ens interessen a tots, com per exemple la sortida que es farà al Teatre Condal el proper 27 d'abril, dimecres. Se sortirà davant de l'Ajuntament a 7:15 i dir-vos que des de dilluns estan obertes les inscripcions i fins al dia 8 d'abril, que el preu és de 30 euros, que inclou l'autocar, l'espectacle, la copa de cava i l'entrepà. I la sortida es fa al Teatre Condal a veure Visca els Nubis, amb el Joan Pere i l'Amparo Moreno, cosa que suposo que serà molt interessant l'obra de teatre, perquè sempre que hem anat a veure el Joan Pere ens ho hem passat molt bé, perquè és tot un artista. Anem ara amb la xitxa del programa d'avui, que és parlar amb el David i parlar de l'Avancem per Masquefa. Hem comentat abans que ja heu trobat que l'oposició no havia fet la feina com s'esperava, o esperàveu vosaltres que s'hagués fet. Hem parlat del que s'ha fet i m'agradaria concretar o de manera general dir quines coses trobeu que no s'han fet com s'havien de fer. Demaneu transparència, és una de les coses que veig que més demaneu, obrir portes, transparència, informació. Va per aquí la cosa, el descontentament? Sí, entre d'altres coses, però que creiem que en un altre rang, sobretot el tema de la transparència. És que pressupostos no saps en què, els que estan publicats, com a mínim, no saps en què s'inverteix. A la pàgina web, vols dir? A la pàgina web, al Batega, a les fonts d'informació que existeixen, no es veu realment en què s'està invertint aquí a Masquefa. Els polítics tampoc no ajuden gaire, perquè l'altre dia al ple municipal, quan es van aprovar els pressupostos, l'equip de govern diu que hi ha un superàvit de 350.000 euros perquè s'està acabant de tancar l'exercici anterior per si hi ha més deute del que s'esperava. I en canvi el senyor Moravent, amb la seva verborrea magnífica que té últimament, doncs diu que ell hagués fet un pressupost que segons el pressupost falten no sé quants milers d'euros, centenars de milers d'euros. A vegades aquests temes de pressupostos també et deixen... S'ha vist recentment a Can Barça que l'equip, la directiva actual del club té uns números i la sortint tenia uns altres. Suposo que també el tema de pressupostos també deixa a vegades una mica de la subjectivitat del qui els fa. Però al final no hauria de ser així, perquè els números... No, els números han de quadrar i han de ser 0-0. Exacte. Ja t'he dit abans que jo soc de lletres pures, però tinc entès que les matemàtiques són una ciència exacta, és a dir, si 2 més 2 són 4, no poden ser 3 ni 5. Però el que passa que els números van acompanyats d'unes lletres, que són en què els vincules a aquells números, i això és el que deixa una mica més la capacitat aquesta de moure cap aquí i cap allà els números. Estem parlant del concepte d'altres, potser? Sí. Que és com la cartilla del banc. Sí. I comences a veure altres, i no saps ben bé... Clar, i a més que no són conceptes petits. Jo entenc que hi ha coses que, no sé fins a quin punt, desenvolupar la minuta d'aquells números. Però, jo crec que és la feina de l'Ajuntament. Si hi ha un rebut de 10 euros, ha de ser possible consultar-ho i que es vegi. Perquè tu com a Ajuntament és igual, o t'ha de ser igual, no?, el tema de que es vegi o no. Si tu ho has fet és perquè creies que aquell rebut s'havia de fer, i aquella despesa s'havia de fer. Si no, dones a entendre altres coses. Això són documents públics. Clar, en teoria sí, igual els sous i tot ha de ser públic, perquè tothom ha de poder veure en què... I ja no per si es fa bé o es fa malament. Jo tinc curiositat per saber en què s'està invertint en aquest moment. I sobretot en aquest moment de crisi. Jo he de veure que les polítiques del meu ajuntament
van dirigides per sortir d'aquesta crisi. I bueno, creiem que l'exercici aquest de transparència per part de l'Ajuntament no existeix, i llavors ens sap greu que passi això, i sobretot en un poble petit, perquè si no te n'assabentes directament per vies oficials, què passa? Que la gent comença a dir coses i la rumorologia creix. Això sí, és una de les coses que m'he queixat jo sempre d'aquest poble, jo que estava acostumat a viure a la ciutat, i és una cosa que m'ha sorprès molt, la de barbaritats que poden arribar-se a dir i donar per certes, a més, precisament potser perquè no arriba la informació com hauria d'arribar, o simplement és que no arriba. I clar, el més fàcil, suposo que s'agafa la gent perquè som així, els éssers humans som així, i ens agafem i donem per verdader el pitjor. Sí. Si podem tenir uns polítics nets i uns polítics corruptes, ens agafarem a que tenim els polítics corruptes. Sí, encara, perquè no entenem que això ens perjudica a nosaltres. Jo crec que pensem que els perjudica amb ells i a nosaltres no ens està perjudicant. I quan és el contrari. O sigui, l'Ajuntament és com la teva empresa. Tu cada any estàs invertint en ella. I llavors aquest Ajuntament t'ha de donar beneficis a tu. Els teus impostos són les accions, o sigui, és com si compressis accions de l'Ajuntament. I aquesta empresa ha de funcionar eficientment perquè cada euro que tu hi poses dintre valgui €1 al final de l'any. I hagis tret beneficis. No són beneficis econòmics, però són beneficis per la vida diària. De serveis. Sí, de serveis, de diferents àmbits. Més coses. Què és el que trobeu que manca o que no s'ha fet bé? Creiem que les inversions no han estat correctes. Necessàries, totes elles. Necessàries, El camp de futbol és una passada. Jo he jugat aquí molts anys i la meva vida professional transcorre en el món del futbol. Però, creiem que hi havia un projecte anterior, el que s'ha realitzat ara, que estava ja aprovat, hi havia una subvenció que es va deixar escapar i s'han aconseguit noves subvencions, però aquella es va perdre. I creiem que es podia haver continuat amb aquella subvenció i les subvencions que s'han rebut per al nou camp de futbol podien haver anat a alguna altra cosa. Perquè crec recordar que els vestuaris és un planer. O sigui, que només has de presentar un projecte per aplicar, per rebre aquesta subvenció. Podria haver sigut qualsevol altre projecte, inclús més necessari. Perquè està molt bé, ja ho he dit anteriorment, que el camp de futbol, molt maco, és una passada, a mi m'encanta, però realment no ajuda al poble en el moment actual. No dona molts llocs de treball extras, perquè els mateixos llocs de treball que hi ha ara ja estaven en l'antic camp de futbol. Llavors no et fa millorar en aquest aspecte. En canvi, la residència per la gent gran, allò sí que és un niu on poder fer créixer l'ocupació al poble. Per què? Perquè hi ha molts més llocs de treball per auxiliars d'infermeria, infermeres, gent que neteja, fisioterapeutes, podòlegs, etc. O sigui, és molt més susceptible de crear llocs de treball, una residència per la gent gran, que no un camp de futbol, per molt que s'hi vulgui explotar. La segona és, hi ha un estudi encarregat per l'Ajuntament, crec que de l'anterior govern, que s'estudiaven tot el tema d'instal·lacions esportives. I s'estudiaven quina era la seva ocupació, si estaven sobresaturades, si no... I sí que es deia que hi havia capacitat de millora en el camp de futbol,
sobretot el tema vestuaris, que hi havia una mancança. Llavors crec que es van posar els barracons que hi havia com a vestuaris. Però bueno, que la instal·lació en si no estava sobresaturada en aquell moment, perquè quedaven encara espais lliures per poder fer-la servir en els horaris que es demandava. I en canvi, el pavelló, no s'hi cabia ni una agulla. Els horaris estaven ajustats al màxim, la gent, els entrenadors de hoquei crec que acabaran a les 11:30, 12 de la nit. No sé fins quin punt és raonable aquest aspecte, perquè no són professionals i el dia següent segurament han d'anar a treballar, o sigui que la conciliació entre fer activitat física i el món laboral també s'ha de veure. I hi ha equips que ja no poden estar entrenant dintre, que han d'entrenar en pistes exteriors. Crec que no són les millors condicions, ni són les millors ni són igualitàries, perquè no dones les mateixes possibilitats a tothom, malauradament, perquè segur que la voluntat de tothom és que tothom tingui les mateixes condicions. Això ja ni ho poso en dubte, però crec que no s'ha fet tot el possible per donar les mateixes condicions. L'any passat l'equip sènior de bàsquet va pujar de categoria i ha d'entrenar fora del pavelló, en una pista d'una escola. Clar, aquest any li està tocant patir. Li està tocant patir perquè clar, les condicions no són les més idònies per entrenar. I com aquests, molts altres. Podria posar exemples. I jo crec que en aquest aspecte s'hauria d'haver buscat una solució, perquè era molt més urgent que la del camp de futbol. Vam tenir el Xavi Boquete no sé si va ser el dia 20 o 22 de març, el vam tenir aquí, i l'entrevista la vam enfocar una miqueta amb el que s'havia fet i amb el que faltava per fer, no? Vam parlar una miqueta de totes les instal·lacions, tant les fetes com les necessàries, de les quals s'havia parlat que es farien i encara no s'havien fet. I amb el tema de les subvencions ens va explicar que les subvencions que reben són finalistes. Això vol dir que arriben les subvencions per fer unes coses en concret, és a dir, si ve una subvenció per fer la biblioteca o agafes la subvenció per fer la biblioteca i la fas, però no pots agafar els diners i fer d'altres coses que són més necessàries, no? Potser tenim temes pendents com per exemple el CAP, que és una cosa molt necessària a Masquefa, i has fet un repàs del pavelló poliesportiu que, vull dir, és una evidència que està saturat, és una instal·lació que està saturada. I estaven, segons ens va explicar el Xavi, està tot fet i preparat perquè així que surti la subvenció per fer el pavelló i la piscina coberta, que d'aquesta també portem parlant anys i anys. Jo porto 7 anys aquí a Masquefa i crec que ja havia sentit a parlar abans de venir aquí de la piscina. Però això de la piscina és un altre punt interessant, perquè hem volgut sempre que l'Ajuntament la portés en marxa la piscina. I no hem pensat mai, sí que s'ha pensat, i s'ha pensat i es va pensar fa molts anys. Crec que quan jo vaig venir a viure aquí, al poble ja es va pensar que era en la inversió privada o en l'inversió a partir de socis. I els socis poden ser gent de Masquefa. Per què no? Per què no? Podria haver estat feta fa anys. Fa anys la piscina. Una piscina nova, estem parlant. Clar, una piscina nova. Podria haver estat fa anys. Buscar o inversió d'aquí o inversió de fora. Potser el 50% amb la inversió de l'Ajuntament perquè l'Ajuntament pugui exercir control sobre aquella instal·lació i pugui fer els preus, posar-los en la mesura que sigui accessible per tothom i posar les condicions de l'ús
i les condicions d'explotació i tot això. Però bueno, les piscines són piscines o centres de wellness són molt sucoses per la inversió privada. Són molt sucoses, per què? Perquè donen molt resultat, és un món en explotació, hi ha moltíssimes empreses que estan sorgint ara que es dediquen a això, a la gestió de piscines, de centres esportius i d'això, i realment ells busquen invertir en instal·lacions d'aquestes. Per això no entenc que haguem volgut sempre portar-ho per part de l'Ajuntament. Ja es va demanar, és el que estava explicant abans, es van demanar permisos per construir una piscina coberta. El senyor Moravent els va demanar. I hi havia una inversió de socis darrere, que es va demanar que donessin, no me'n recordo quan era, però per sufragar la inversió es demanava això. Però en aquell moment es va considerar que no, que ja quedava poc perquè es fes aquí la piscina, i que com que ja quedava poc que no creien que s'hagués d'atorgar el permís per construir-lo. I és això, i al final el que passarà és que es farà la instal·lació i es donarà l'explotació a una empresa de fora, o que es pugui arribar a crear aquí a Masquefa, però s'acabarà donant l'explotació a una empresa. Per què? Perquè són més eficients, perquè saben el que fan, perquè estan més acostumats. Són coses que necessiten estar molt al dia perquè la gent hi vagi, perquè ara tenim molta informació i sabem on es fan, què es fa en aquests llocs, i la gent demanda innovació en aquest aspecte, i que li portis els cursos més nous, que l'Aquagym sigui l'últim amb els últims materials, i són coses que demanden que la gent estigui molt per la labor d'anar-se renovant, i això és un cavall de batalla que els ajuntaments tenen de moment perdut, que clar, treballen a una altra velocitat. A més, hi ha molta competència en aquest sentit, amb aquest tipus d'instal·lacions, i ben a prop de casa, perquè tenim Sant Esteve a Rovires, tenim Piera, Martorell, i al final aquesta instal·lació suposo que serà difícil d'explotar per la competència que hi ha, no? Si no hi ha tot això que tu dius... Jo crec que no, perquè aquestes instal·lacions les fa servir la gent que està més a prop. Si tenen una instal·lació a 10 minuts de casa, no van a la que està a 3/4 d'hora, a no ser que vagin a una que està al costat de la feina i per horaris llavors van a aquella, però la gent que treballa a Barcelona estarà a Barcelona, això no hi ha remei que ho solucioni. Però la gent va al que està al costat de casa, i ja és per la gent gran. Jo conec instal·lacions, perquè jo vinc d'aquest món, i jo conec instal·lacions que el 60% és gent jubilada. 60%. Clar, estem parlant de gent amb poder adquisitiu baix que necessiten que estiguin subvencionades perquè el preu sigui més baix, i siguin instal·lacions municipals, i que no es desplaçaran al poble veí. No es desplaçaran. Ells la faran aquí. Ara, quina activitat fan? Anar a caminar. Si hi hagués una piscina, què farien? Anar a caminar més 1 o 2 dies a la piscina. I potser, si se'ls planteja bé, un dia de gimnàsies suaus, o un dia inclús de musculació. Hi ha molta gent gran que s'està introduint el tema de musculació, i és molt important per la gent gran, perquè la musculació millora l'ossificació dels ossos. Quines més coses milloraríeu? Suposo que amb el Partit Socialista heu parlat de coses concretes, no? El programa que teniu penjat al vostre blog és una mica general,
Però suposo que amb el Partit Socialista heu parlat de coses concretes, actuacions concretes que això esteu disposats a fer. ho vam deixar molt clar a l'hora de fer el pacte. Que nosaltres volíem idees, i no només idees soles, idees i que sapiguéssim com portar-les a terme. I que no suposessin tampoc una inversió molt gran. Per què? Perquè almenys nosaltres no coneixem l'estat en què estan les finances locals o cap a on s'han dirigit els pressupostos actuals. Llavors, no té sentit que jo faci projectes per 2 milions d'euros en cultura si potser només s'han destinat 1 milió d'euros. Llavors, què faré? No podré portar-los a terme. De fet, és un tema que es trobarà el nou equip de govern que entri, a menys que torni a sortir Convergència i Unió, es trobarà amb els pressupostos ja aprovats, per tant, almenys fins a final d'any, s'haurà de treballar amb aquests pressupostos. Teniu una còpia dels pressupostos que pugueu analitzar? Jo, les coses que he vist només són les que hi ha a la pàgina web. Nosaltres no hem tingut a disposició, de moment, els hem vist. Els hem vist perquè els socialistes sí que han tingut una còpia i sí que n'han pogut veure, però nosaltres no en tenim cap a la mà perquè no disposem, perquè no es dona. Vale? Si el vas a demanar, sí, Sí, això sí que ho sé, perquè jo els vaig a demanar cada any. Sí. No, a veure, al final no entenc res, però jo els demano cada any perquè m'agrada tenir-los. No, sí, nosaltres sabem, això és de domini públic i es pot demanar, però crec que nosaltres sí que l'hem de fer, aquest exercici, com a agrupació política. Però la persona que no està dintre d'aquest món és igualment interessant que ho coneixi, però no té per què anar-lo a demanar. Ha de poder accedir fàcilment en aquesta informació. A la pàgina web no està penjat tot l'expedient. No. Perquè el que sí que sé és que hi ha com diverses maneres de presentació, no? Hi ha un document que és més resumit i hi ha l'altre que és més detallat i realment no he parat a mirar a veure... No, però és que realment el que hi ha a la pàgina web no et soluciona. Et dona els números i veus que quadren. Com ha de ser, quadren. ¿Vale? Però no veus ben bé cap a on dona, és el que parlàvem abans, no veus ben bé cap a on encaminen aquests pressupostos. Llavors, a la gent del poble no li serveix això. A un economista potser sí, o a algú que s'hagi fet càrrec de l'Ajuntament per veure si hi ha massa inversió en sous o massa poca, i aquestes coses, doncs sí, és l'únic que ofereix, però no ofereix informació sobre el poble. Sí, jo quan dic que no entenc els pressupostos vull dir que és que no sé, com que no hi entenc, no els entenc. Explica'ns més coses concretes. Nosaltres creiem el CTC és una eina que potser està treballant a un 5% del potencial que té, que és el nostre punt de vista. ¿Vale? Creiem que seria una eina molt bona en la formació, però en la formació dirigida al treball ja, no a la formació continuada que també, que és la que s'està fent ara ja, però creiem que s'ha donat més publicitat a fora de l'àmbit de la comarca, que és l'àmbit directe i pròxim, que és el que hauria de ser més, s'hauria d'haver donat més publicitat. S'ha donat més a fora, venint gent inclús d'altres països a veure, i que clar, aquesta gent els hi servirà, però no en traurem nosaltres res. L'únic que traurem és que, sí, es dona la notícia de que ha vingut gent d'un altre país a veure el CTC. Ja està. Aquí s'acaba I creiem això, que hauria d'estar molt més explotat. Ja no només hauria de ser un lloc on les empreses que ja estan o estan en un moment molt avançat de la seva creació hi puguin anar, sinó un lloc on la gent que té una petita idea ja
la pugui començar a desenvolupar allà. Perquè és un lloc amb accés a les noves tecnologies i a més a un nivell avançat, en el que pugui haver assessorament, en el que pugui... I llavors jo crec que això és el que s'ha d'incentivar, perquè és una de les principals vies d'escapament d'aquesta crisi, que la gent que està a l'atur pugui treure's a ella mateixa de l'atur, que no hagi d'esperar a que surti una oferta de treball d'una empresa que confia en ell. Ahir hi havia a TV3 o Canal 33 feien un reportatge de gent que havia estat a l'atur i clar, anaven a l'oficina de treball de la Generalitat. Clar, si hi ha 600.000 parats i hi ha 10 ofertes, o treballem una hora cadascú clar, és molt difícil. A un lloc de treball es presenten 1.000 persones. Com vols treure? I a més, en el moment actual, els treballs, com són per 6 mesos i deixen de renovar, t'agafen una altra persona, l'únic que fas és no empitjorar la situació, però no la millores, perquè per millorar la situació ha de ser treball indefinit. Ha de ser treball indefinit, perquè si no, no treus aquella gent de l'atur. Perquè sí, treus a un però en poses un altre, si vas fent contractes de 6 mesos. De fet, això sí que ho hem parlat. Hi ha treballs en conveni amb l'Oficina de la Generalitat de Catalunya que aquest any crec que són 23 places que es convoquen aquí a l'Ajuntament a través de no sé com es diu, oferta ocupacional. I sí que és feina per 6 mesos, no? Al final sí que és una solució. L'únic que dona és... Sí, pot donar inclús... No dic que tampoc estigui malament del tot, ostres. Prefereixo treballar 6 mesos que no treballar-ne cap. Però i et pot donar una experiència en aquell món si no hi has estat. Que està bé, potser t'has format per entrar en aquella feina i després d'això tens la formació més l'experiència. Llavors, potser però no és l'ideal. No és l'ideal. I això... Creiem que no sé, les ofertes de feina haurien de ser això una mica més estables i que tinguessin una mica més de recorregut, perquè la gent ho necessita. És que la gent ho necessita, perquè sortien gent a l'entrevista que de veritat, o sigui, no sé, et colprenia, perquè la gent desesperada buscant feia més hores buscant feina que les que feia treballant. Clar, i no trobes. Per què? Perquè no hi ha oferta. O no hi ha oferta, clar, en l'àmbit reduït que et pots moure. Jo sincerament no sé quins cursos es fan al CTC perquè no l'he hagut d'utilitzar. Però sí que trobo que és un bon moment, suposo que és una cosa òbvia i que sap tothom, per tant no sé cap a on estan encarats els cursos que es fan al CTC, no? Però sí que és un moment ara de formar-se, però formar-se per treballar, no? Sí, és el que creiem, i quan estigui a l'institut és una cosa que hem de vigilar molt, perquè la realitat és que la gent que fa batxillerat cada vegada va entrant en minoria, o inclús el fa però després no accedeix directament a la universitat, sinó que es dirigeix a un grau superior o a un grau mig. I hi ha molta gent, molts estudiants que es dirigeixen directament al món laboral, i això creiem que se'ls ha d'explicar bé que si et dirigeixes, si surts de quart d'ESO i vas al món laboral, potser tens sort i t'agafen a la primera, però és que quan marxis d'aquí tindràs el 90% de les portes tancades, i això se'ls ha d'explicar als nois, i s'ha de promocionar que aquí pugui haver una formació professional, encara que sigui un grau mig, que estigui orientada a aquelles feines que es fan aquí al poble,
que s'empleen aquí al poble. Per què? Perquè és una sortida directa. A més, li estàs donant a aquella empresa la possibilitat de tenir gent del poble. I llavors seria més fàcil una altra cosa, que és la conciliació del món familiar amb la vida laboral. I jo crec que és important. Un d'aquests exemples de formació per allò que podem utilitzar aquí al voltant potser van ser aquells cursos d'alemany que es van fer, crec, Sí. encarats a I el de Carretilles i el del Toro Magn. Tots aquests, que està molt bé, però hem vist que, jo no tinc coneixement que hi hagi molta gent d'aquí a Masquefa que hagi anat. Jo l'última informació que tinc és que l'Aldi està agafant la gent conforme la van necessitant. Sí, però jo he vist ofertes a Piera, jo he vist ofertes a Sant Llorenç d'Hortons. Si nosaltres teníem preferència... De l'Aldi? De l'Aldi. Si nosaltres teníem preferència, on està aquestes preferències? Se'ls ha dit que les ofertes les treguin, que tinguin una previsió d'oferta en 6 mesos anterior, per realment poder formar i nosaltres poder invertir en la formació, com a Ajuntament poder invertir en la formació d'aquestes persones. Si no els demanem que facin cap mena de gasto, sinó que ells tinguin previsió perquè nosaltres els hi podem proporcionar a aquesta gent. I després, una altra cosa que m'han comentat és el tema dels horaris laborals que tenen. No es podia haver fet res per veure que aquests horaris laborals siguessin una mica més accessibles, perquè el que m'han comentat a mi és que són de 4 al matí a 10, de 4 a 10 del matí. Home, clar. És una de les coses que tenim pendents i que no trigarem gaire a portar aquí els responsables d'Aldi, perquè a més a mi m'agrada que se'm diguin les coses clares i a més que quan se'm diuen que després no vegi que no és veritat el que m'han dit. Quan mires algú a la cara saps si t'està dient la veritat o no. Un d'aquests exemples va ser amb el conseller d'Ensenyament l'última vegada, i no sé si l'única que ha vingut aquí a Masquefa, a la Beguda concretament, i li vaig fer la pregunta directa i de tu a tu si es comprometia a que l'institut estigués acabat per començar el proper curs, i em va dir que sí. En el cas d'Aldi, jo he preguntat directament també que què suposaria per la vila de Masquefa la implantació de l'Aldi, quants llocs de feina suposaria, i per part de l'Aldi se'm va dir que uns 200 llocs de treball, i això està dit i està enregistrat. I una de les coses que tenim pendents és que vinguin els responsables d'Aldi, perquè ens agradaria saber com va la cosa. Sí, quanta gent tenen. Això, al final, tu li pots preguntar molt, però és una empresa privada i, realment, si tu no els hi has deixat les línies marcades, ells agafaran el camí que volen. Perquè ells al final de mes han de veure que tenen uns beneficis de tants milions d'euros. I és això, i els seus accionistes és el que volen veure. I aquí tampoc crec que no podem fer gaire cosa si no s'ha fet abans. Molt bé, David, fem una petita pausa. Perfecte. Descansem, bevem aigua o sí. descansem la veu, que és important també, i tornem ara mateix.